Benvinguts al canal de YouTube de la Federació Catalana de Futbol Americà. En aquest programa repassarem tot el que va passar aquest passat cap de setmana a la disputa de la primera jornada de la Lliga Catalana, la competició més antiga de tot l'estat. Aquesta és la 29a edició i vam tenir els 4 primers partits. Els resultats són els següents. Barcelona Pagesos 20, Vilafranca Eagles 30, Terrassa Reds 19, Barcelona Uroloqui 6, Torrelles Legends 0, Argentona Box 56 i Salou Almogaver 7, Senglars Falcons 62. Comencem amb el partit que obria la temporada d'aquesta edició número 29 de la Lliga Catalana anant al municipal del Carmel. Els pagesos rebien els Eagles estrenant head coach i amb la intenció de sumar la primera victòria. Van ser precisament els locals qui van sortir més forts i encertats i es van aconseguir posar per davant en el marcador amb una interceptació i touchdown d'Alejandro Barón. Els Eagles van contestar ja en el segon quart. Però pagesos de la mà d'un extraordinari Marc Miñana obrien una important escletxa en el lluminós. Un partit molt igualat, Pagesos ha fet molt bona feina dintre del camp, tenen un joc de passe important que el saben executar bé, nosaltres hem patit per defensar-los el passe. Quan tot semblava que els barcelonins arribarien al descans amb aquest avantatge, els Eagles aconseguien in extremis un touchdown amb una magnífica recepció d'Aitor Fernández amb el temps a 0. El resultat al descans deixava el partit del tot obert per a la segona meitat, 20-14. Nosaltres també a l'última jugada, a la desesperada, l'hem buscat i aquell detallet ens ha entrat. Sí que és veritat que afrontar la segona part amb 2 touchdowns sota poder ens hagués pesat més i en canvi afrontar-lo amb un per sota i tenint la possessió, les coses es veuen diferents. Aquesta última anotació va canviar per complet la fisonomia del partit. Els Eagles van trobar el seu joc dur i intens en defensa a partir del tercer quart. I en atac, el joc terrestre va sumar 2 noves anotacions. Els vilafranquins tancaven el marcador sense deixar notar més els pagesos i marxarien a casa amb la primera victòria a la butxaca amb un resultat final de 20-30. Hem ajustat un parell de cosetes amb la secundària i sobretot els hem fet veure que podien, perquè la secundària és un treball molt mental. Al final s'hi han posat i sobretot també la línia ha fet molt bona feina pressionant el quarterback, deixant-li poc temps per llançar, que també ha sigut molt important això. A Terrassa, per la seva part, els actuals campions, els Reds, van haver de suar de valent per aconseguir la primera victòria davant la visita dels Uroloqui. En una primera meitat on cap dels dos equips va poder sumar en atac, va ser l'import dels Reds Brandon Childs qui va posar l'espectacle a la segona meitat. La seva gran actuació, propiciada en gran part també per les grans passades del Cubi Cesc Garcia, van donar als Reds de Terrassa un avantatge al marcador ja irrecuperable pels visitants. En l'últim quart, a més, el mateix Cesc Garcia anotava el darrer touchdown pels agarencs. Els Uroloqui, això sí, no van deixar de lluitar fins al final i el premi va arribar a l'últim minut del partit en una anotació a càrrec d'Albert López. Els campions sumaven així a casa la primera victòria per 19-6. Tota l'emoció que van tenir els partits la tarda de dissabte es va trobar a faltar en els que es van disputar diumenge. Al matí els Bocs d'Argentona van passar per damunt d'uns Legends plens de baixes. No hi va haver color. L'exhibició dels taronges va estar en totes les línies, tant en defensa, deixant a 0 els locals i aconseguint un safety. I en atac, amb 3 magnífiques recepcions de Guillem Garcia servides pels cubis dels Bocs, i uns quants touchdowns més que van deixar el resultat en un inapel·lable 0-56. Sabíem que teníem diverses baixes,
Nosaltres anàvem bastant forts perquè a més estem preparant la Copa que jugarem la setmana que ve i hem vingut aquí que ens sortís tot rodó i hem fallat unes cosetes però ens ha sortit bastant bé el partit. Contra equips de carrera i això no tenim mai problemes i quan ens trobem equips que el passes i falla una mica llavors és quan no poden avançar-nos quasi bé mai. I si al matí el partit va tenir poca història, el guió va seguir el mateix camí per la tarda al municipal de Salou. Els almogàvers poc van poder fer davant uns senglars Falcons fets per guanyar el títol. Els gironins van ser superiors en totes les facetes del joc i els locals tan sols van poder anotar mitjançant una errada de l'atac visitant que va propiciar un touchdown de Dani Garcia. A partir d'aquí, els gironins van escombrar els de la Costa Daurada del terreny de joc, amb un joc terrestre inapel·lable. Els senglars Falcons se'n van endur la victòria de Salou per un contundent 7-62. Edu Molina va ser el màxim anotador amb 3 touchdowns. I Fran Paez va anotar els 8 xuts addicionals que va intentar. Amb aquests resultats, la classificació després d'aquesta primera jornada de la Lliga Catalana queda encapçalada pels Bocs, Senglars, Falcons, Reds i Eagles amb una victòria. I Pagesos, Uroloki, Almogàvers i Legends tanquen la classificació amb la derrota que van patir. La propera jornada serà el pròxim diumenge 18 de desembre, on s'enfrontaran Uroloki contra Legends a Barcelona. Senglars Falcons rebran a Pagesos a les comarques gironines. Els campions Reds tornaran a jugar a casa, aquest cop contra els Almogàvers de Salou, i el partit estrella serà el que enfrontarà els Bocs contra els Eagles Argentona a les 5 de la tarda. I fins aquí el programa d'avui. Us emplacem a la propera setmana on repassarem tot el que succeeixi a les competicions catalanes de futbol americà aquest proper cap de setmana. Tindrem un ull posat a les competicions de la Copa Catalana de Flag que es disputaran dissabte al matí a Sarrià de Ter. Fins la propera, no us perdeu el YouTube de la Federació Catalana de Futbol Americà. Girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jacking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Look out. Second verse for the hustlers, gangsters, bad bitches and your ugly ass friends. I cannot preach, I cannot preach. I gotta show them how I can't get it in. First, take your sip, do your dip, spend your money like money ain't shit. Ooh, ooh, we too fresh. Got to blame it on Jesus. Hashtag blessed. They ain't ready for me. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jacking. Keep up. Players only.